I la seva família eren també molt de cantar, no? I molt d'artistes, músics. Músics, sí, donsaïners. Hombre, El meu sogre ja era donsaïner. Ahà. I els xicons tocaven el tabal fins que aprengueren la donsaina. Clar. El meu home i el meu cunyat. Sí. I després m'aprengueren a tocar les xiquetes. Sí. Aquella major Sí. debutà en el Màssera. Ahà. Dia Sant Joan, que era el patró dels xiquets, Sí. i debutà allí. I per cert que anava un cosí germà d'ella, que també sabia, tota la professó se posa a ploure. Ostres. Però vamos, continuar la professó. I perquè anàrem a veure-ho, Clar, home. una cunyat que jo tenia, Sí. la dona del meu cunyat, i anàrem a veure la debutació del tabal. Clar. I el topetem. Jo dic, tu què fas així? Diu, jo me n'ha vengut per si a vegades la xica s'arrepentix que no vol tocar, doncs m'agarraré jo. Clar. I vamos, acabar la professó, Que bé. plovent i tot. Clar, ells se llogarien per tota la contornada. I després esta més xicoteta, que se llevava de 9 mesos. I també deprengué. Jo em vaig debutar, on va ser la meva, així de primera, on va ser? Jo on vaig ser la primera... En Albalat. Tenien el tocaor buscat, que venia totes les nits a dependre. I vaig aquest dia fa tard i no ve. No vol ve vindre. Quico. Però encara sa mare els obliga que totes les nits havien d'anar a ensenyar. I venien. Sí. I al no vindre, diu, va, papà, diu, a veure si jo m'aclarisc. Com que justet. La casa era gran, feien el passacalle amunt i avall, fins que deprengué del tot. Ne tinc una que eixa no volgué ni veure els palillos, ni el tabal. Home, xiques no hi haurien tantes, no? Total, 4 Però xiques. les xiques que tocaren, que anaven per ahí per professons i coses. I elles s'hi anaven a tocar la batalla de Flors, doncs tots els anys eixia. Ostres, això ja... I la meva Rosita portava el monyo molt llarg. Jo me retiro entonces, Era una rubieta molt mona. I estava morena i aquella era rubia. I tenia el monyo rubió i molt llarg. I diu que anava un capellà en la carrossa. I ella feia, només feia que mirar-me, mamá. Només feia que mirar-me. Que qué pelo llevaba más bonito. I pues, perquè té... Aquell senyor me llamava l'atenció. Me llama la atención. Una chica en la música, claro. Ella tenia 7 o 8 anyets i ja anava a tocar i això era entonces... Sí. Totalment. Aquella sí.